us presentem Ortofàcil. És un projecte curricular complet en llengua catalana per tota l'educació primària, elaborat per professionals de l'ensenyament que té com a objectiu principal aconseguir que els alumnes comprenguin l'ortografia, la facin seva i siguin capaços d'aplicar-la de manera autònoma en qualsevol situació d'escriptura. La diferència és important. Durant molts anys, l'ensenyament de l'ortografia s'ha basat principalment en la memorització. Els alumnes memoritzen regles, llistes de paraules, excepcions i sovint obtenen bons resultats de les activitats immediates. Però al cap d'uns dies, aquells coneixements desapareixen o bé no transfereixen la situació real d'escriptura. Per què passa això? Perquè memoritzar no és comprendre. I quan no hi ha comprensió profunda, l'aprenentatge és molt més fràgil. La neuroeducació actual ens mostra que els aprenentatges que perduren són aquells que tenen significat, que connecten amb processos de reflexió i que impliquen una participació activa de l'alumne. Quan l'alumne descobreix la norma, la dedueix, la relaciona amb altres coneixements i l'aplica per resoldre problemes, aleshores podem dir que l'aprenentatge es consolida d'una manera molt més sòlida. Aquest és, precisament, el principi metodològic sobre el qual s'ha construït Ortofàcil, un enfocament progressiu, deductiu i reflexiu. És un enfocament que transforma l'alumne en protagonista del seu propi aprenentatge. Per aquest motiu, Ortofàcil està format per 6 quaderns, un per cada nivell de primària. Cada quadern respon a les necessitats específiques de l'edat corresponent. Cada contingut apareix en el moment adequat. Cada dificultat es presenta quan l'alumne està preparat per afrontar-la. Aquest quadern és per segon i es treballa amb lletra d'impremta. A primer treballarem les bases. L'objectiu és construir una mirada conscient sobre les paraules. A segon, ampliem aquest treball. A tercer i quart, els alumnes ja disposen d'una base suficient per aprofundir en les relacions entre les diferents normes ortogràfiques. Comencen a entendre patrons. Estableixen connexions, desenvolupen estratègies cada vegada més eficaces i és aquí on apareix un dels aspectes més importants del projecte. L'alumne no es limita a respondre exercicis. Aprèn a pensar, raonar, justificar. Aprèn a explicar per què una paraula s'escriu d'una manera determinada. Quan un alumne és capaç d'explicar una norma, significa que ja l'ha interioritzat. Quan és capaç d'argumentar una resposta, significa que ha construït un coneixement. Quan és capaç d'autocorregir-se, significa que està desenvolupant autonomia. I precisament l'autonomia és una altra de les grans fortaleses d'Ortofàcil. Els alumnes poden avançar de manera independent, poden revisar els seus errors, poden identificar les seves dificultats, prendre consciència dels aspectes que necessiten reforçar. Aquest procés d'autoregulació és fonamental, perquè l'objectiu final no és que l'alumne faci bé una fitxa. L'objectiu final és que sigui capaç d'escriure correctament quan redacti un text, una carta, una descripció, una exposició oral o qualsevol activitat acadèmica. Volem formar alumnes autònoms, alumnes que pensin, revisin, desenvolupin criteri lingüístic. Estem davant de materials que contribueixen al desenvolupament de les competències lingüístiques. Són propostes que van més enllà de la simple adquisició de continguts. Ortofàcil respon plenament a aquestes necessitats. No treballa únicament normes ortogràfiques, treballa processos cognitius, treballa estratègies d'aprenentatge, treballa la reflexió lingüística, la competència comunicativa, l'autoestima personal, treballa la capacitat d'autoregulació. En definitiva, contribueix a formar alumnes més competents. És un projecte que converteix la reflexió en l'eix central de l'aprenentatge ortogràfic i, sobretot, un projecte que ajuda els alumnes a escriure millor, perquè comprenen millor.